El candidat del Partit Popular, Miquel Campoy, ha estat el més matiner a l'hora de votar, ja que ha dipositat la papereta a les urnes als vols de 3:15 del matí al Col·legi Electoral de l'Ajuntament Vell. Campoy espera que la participació sigui més elevada que fa 4 anys i que s'arribi al 60%. Que esperem que hi hagi una participació més important que les anteriors eleccions, que va ser d'un 52-53, eleccions municipals, vull dir, que va ser un 52-53%. Jo crec que avui, doncs, amb aquest dia magnífic que fa, poden passar dues coses, que la gent aprofiti i se'n vagi a la platja, o bé que diguin, bueno, doncs, com que fa un dia maco, anem a passejar i aprofitem per votar, no? El segon candidat en votar ha estat Josep Barri, el cap de cartell de la Força d'Independents, entesa per Calella, que per primer cop es presenta als comicis. Barri ha votat al Col·legi Electoral de la Fàbrica Llobet i es mostrava expectant i il·lusionat davant d'aquesta jornada. Doncs amb molta il·lusió, molta alegria, perquè avui la veritat és que és un dia important, un dia doblement important, important perquè hi ha una votació i això sempre és important per tots els ciutadans. I un dia també això doblement important perquè és el que estem votant és per Calella, per tant tots els ciutadans coneixem el que estem votant, coneixem a qui estem votant i això és per tant doblement important. A la Fàbrica Llobet ha votat l'alcaldable socialista Josep Maria Jué, que ho ha fet a les 11 del matí i que viu la jornada amb tranquil·litat i en positiu. I l'afrontem doncs amb molta calma, tranquil·litat, la feina feta durant tots aquests anys doncs és ben visible i per tant doncs avui el que fem doncs, és d'alguna manera expressar doncs, el que és la democràcia, la voluntat de participar i per tant decidir democràticament quin ha de ser el futur del nostre poble durant els propers 4 anys. També a la Fàbrica Llobet és on ha dipositat la papereta la cap de llista convergent Montserrat Candini, que ho ha fet a 10:45 i que afronta la jornada amb tranquil·litat, il·lusió i esperança. Amb tranquil·litat, amb serenor, amb aquell punt d'il·lusió i d'esperança que sempre generen aquestes jornades democràtiques, no? I sobretot quan hi ha un projecte polític a darrere i sobretot hi ha moltes hores i moltes hores de compromís i de treball. En aquest sentit, serenor, tranquil·litat, esperança, molta il·lusió i tant de bo que la lliçó democràtica que sigui l'alta participació per part de la gent, diguem que sigui la cirereta del pastís quan acabi de culminar tot. El Col·legi de l'Escola Freta ha votat la cap de llista d'Esquerra Republicana, Cristina Gómez, que ho ha fet a les 12 del migdia. Ens molt il·lusionada, la veritat és que estem molt engrescats i molt il·lusionats i de fet esperem que sigui, com se sol dir, una gran festa democràtica, no? I esperem que la gent vagi massivament a votar i que expressi la seva voluntat a les urnes. Qui no ha votat a Calella, ja que no està empadronat, a la nostra ciutat és Vicente Marchante, el cap de llista de Plataforma per Catalunya.